Aquest dilluns s'ha presentat a Lloret de Mar el projecte Green Tour, una iniciativa d'àmbit europeu per tal de millorar el desenvolupament sostenible de destinacions i empreses turístiques. L'acte ha comptat amb una vintena d'empresaris que representen hotels, restaurants i activitats d'oci. Perquè ens semblava interessant, sobretot per la importància que té aquesta part de sostenibilitat i ecologia a nivell empresarial, en la qual anem una mica fluixos. La presentació ha servit per explicar als empresaris com es poden sumar al projecte, el qual els ofereix eines gratuïtes per saber l'impacte ambiental que generen amb la seva activitat turística. És una grandíssima oportunitat per a un establiment perquè això tindria un cost enorme. Per tant, com que Lloret és partner i és soci d'aquest projecte, doncs els nostres establiments poden involucrar-s'hi, s'hi poden implicar, poden volcar les seves dades, que seran privades per ells, i es podran comparar amb la resta d'establiments del seu mateix sector per saber quin és el grau, diguéssim, d'impacte ambiental dels seus establiments. L'objectiu del projecte Green Tour és treballar per ser més sostenible des d'un punt de vista ambiental, però també social i econòmic. És la capacitat de saber com la seva activitat té un impacte mediambiental. Llavors això és el primer pas perquè elles puguin saber com encarrilar el futur a curt i a mitjà termini per millorar i reduir aquests impactes ambientals deguts a la seva activitat. El Green Tour els hi proveeix l'eina per fer-ho. De moment ja hi ha uns quants establiments lloretencs adherits a Green Tour, al qual Lloret s'hi ha sumat com a destinació pilot per millorar els mètodes de gestió del patrimoni natural i cultural. El projecte el finança un programa que engloba el sud i oest d'Europa amb una durada prevista de 28 mesos i un pressupost que supera el 1 milió d'euros.